La Caixa hem anat parlant, ells la seva voluntat és mantenir aquests caixers, és a dir, encara que hagin obert oficines als caixers, jo crec que estan tots operatius encara, si no m'equivoco, no n'he vist cap de tancat o n'hi ha algun de tancat. Continuen tots operatius i aquesta és una mica el que van comentar els seus responsables, que els caixers es mantindrien.